està sortint molta... On és? Qui? Mai! Està perdent molta sang! Però què estàs dient? Què estàs dient? No passarà res. Per què tenies una pistola? Oh! S'ha disparat! S'ha disparat! Qui t'ha disparat? Sóc immortal. La Cristina és immortal. Jo tinc el bombó que és fer la superheroïna i està molt bé perquè és veritat que no hem treballat la funció com una comèdia, sinó que sempre hem partit de la veritat. Jo fins ara m'aixecava i me n'anava a l'institut a parlar de sintagmes nominals, molt tranquil·la, de debò, a la pissarra. Molt tranquil·la dins del que em deixaven els pesats dels nens. I només pensava en predicats i verbs conjugats. Predicats i verbs conjugats i res més. Perdona, però què té a veure tot això amb mi? El mateix que té a veure volar amb salvar el món. Salvar el món? A mi tot això em sembla... És que no t'entenc! Cristina, aviam, no t'ho demanaria si no sabés que ho pots fer! Que puc fer què? Ser com ells, com en Batman! Ella, la Cris, comença a tenir un poder molt especial, que és la responsabilitat de ser superheroïna, i ell no és res. Tot això, em sembla que ja ho he vist, que ho he somiat. Marc, ja et dic que ho he explicat. Perquè jo ja sé que tot és culpa de la Cris, no? I que tu l'únic que necessites, doncs potser és parlar amb mi. La Cris. Ara ho és tot, Marc, i tu no ets res. Ja, però jo l'estic... Sí, que ho dic! Què fas? Dóna'm la bossa! Doncs per què no ho fas? No fas res, no fas res! Què penses esperar, 12 anys? No tothom entra així com així al despatx de la Super Cris. Sóc la filla que no hauries pogut tenir mai amb la Cristina. La història és una història quotidiana amb un element propi del món del còmic, i que segurament al llarg de l'obra, al llarg del muntatge, sí que l'anem subratllant més, perquè la història va embogint, entre cometes, cap a aquest món. Per què em toca a mi salvar el món? Què dius? Que per què he de salvar